presentem aquesta plata del segle XVIII, que ja forma part de la nostra col·lecció de museu des de fa prou anys, i és prou fefaent de la dependència que hi ha amb els gravats, com en moltes altres peces de la col·lecció. I sobretot gravats del segle de la centúria del Desert i d'autors importants europeus. Si atenem al plat, concretament al centre, podem advertir d'aquesta escena bacanal infantil que queda bordejada per les vores per aquestes randes blaves característiques de l'estil Verein. Qui pintés aquesta plata coneixia de primera mà la sèrie de gravats del toscà Giacinto Gimignani, Bromes i jocs infantils diversos del 1647. Aquesta sèrie de 1647 presentava tota una seqüència de putis jugant, perseguint-se, barallant-se, saltironant en paisatges, uns s'abraçaven, altres recollien flors per a fer garlandes, altres bevien vi, nèctar, altres ballaven. Gimignani es tracta d'un artista que va gaudir en el seu moment de la protecció d'Olimpia Pamphili en Roma, on decoraria diferents estances al llarg del desert. De fet, els gravats que se fan ús per a la peça que estem tractant salven algunes vinculacions amb dibuixos que ja va realitzar Gimignani per a alegrar algunes estances amb els seus frescos. Dibuixos on ja experimenta amb el tema dels querubins juguetons, tot un estudi per tres frisos amb alguns puti bromejant entre ells. Són temes que concentra tota la peça que estem tractant i encaixen molt bé amb els anomenats scherzo, les bromes, una imatge fortament lligada al món clàssic, a la literatura. Cal dir que aquests models que empra el plat i els gravats en qüestió salven moltes vinculacions amb models de Duques Noir, de Poussin... Un d'aquests gravats és el que es correspon a l'extrem esquerre de la plata i que representa tot un seguit de nens jugant, amb un que porta una corona de vinya i que al mateix temps estirat per altres en un carruatge. Vindria a representar el joc del trineu. Si atenem a la part dreta de la plata, podem advertir de dos puti que estan bevent en tasses de vi i que es correspon amb aquest gravat que incorpora també altres puti ballant mentre un dorm. Aquest puti dorment es pren directament d'un dibuix anterior i així s'ha inserit altra vegada. Per resoldre l'espai del fons han afegit una sèrie d'arquitectures clàssiques i paisatges i que de nou es posa en evidència aquesta dependència amb els gravats de la sèrie de Gimignani. De fet, al segle XVII, els jocs infantils van ser un tema recurrent, popular entre els gravadors europeus. I ja durant el segon quart del segle XVIII, diguem que torna de moda les bacanals infantils, els jocs de putis, barallant-se... La continuació dels jocs infantils en el temps està en consonància amb el gust de l'època. Existeixen diverses col·leccions de jocs d'infants i l'alcohol ha de tenir alguns en el seu corpus gràfic de models. Els gravats d'aquesta mateixa sèrie que hem comentat, de Gimignani, serviren com a model per a inspirar altres moltes peces. I a través d'aquests putis nus, en gran mesura es va contribuir a la difusió d'un lèxic prou classicista en les nostres peces. Amb tot estem davant d'un pintor de la manufactura comtal que ha fet ús de tota aquesta sèrie de gravats a la seva manera, a la seva llibertat, per confeccionar tota aquesta escena. I és que, com en la majoria de les peces de la cora, els temes es prenien directament de gravats, alterats o simplificats en la major part de les ocasions. I en aquest cas s'ha fet un mix de tots aquests tres.